Doncs me'n vaig jo, vale? Adéu. Qui han els nostres mascles amb l'estandard? Ensenyem l'estandard. Allà donde vamos, no podemos no enseñarlo. Estem aquí representant la República Espanyola. Vive la France. Vive la France. Ai. Crec que l'hem cagat. Crec que hauríem d'estar allà. Que venen a fer acte. Ah, un moment. Vale, correm. Corre, corre. Els xecs ens venen a fer homenatge. Estimados amigos, sí. Hola, anem a cantar la massa. Explica'ns què estem fent, Iaisa. Eh? Què estem fent? Hem cantat la marxa Iaisa. Però on estem? Pep, la campana. Pep, el tonuc. Bueno, hem fet un remix. Va, expliqueu-ne. Pep, el de la coral. És que el Pep canta la coral del Pony. En sèrio? Sobre sortir el personal dels altres. Bueno, no tenim representació del govern espanyol de veritat. Això, la gent està molt indignada perquè es veu que vol dir que a Espanya no reconeix els... Les atrocitats nazis que van passar. Els morts republicans i tal no els reconeix perquè no els va readmetre quan els van fer fora de Mauthausen. I bueno, i això, i estem aquí nosaltres cantant la Marsellesa i fent homenatges, i ens està quedant força bé. Anirem informant sobre els actes que passin. Ara ja hem acabat els nostres actes i estem al Monument Jueu, és un dels meus preferits. Un altre que m'agrada molt és per a l'italià. Yes.
Sí, però el monument italià també m'agrada molt. Aquest... T'ha entrevistat qui? La teva mexicana. Que ho has fet molt bé, Iaiseta. No, he fet tot catalana vetes. Què t'han demanat, Iaiseta? Què em pensava del museu. I què has contestat? Que ho veies en primera persona i para, perquè ja no puc més. Vale, d'acord. Moltes gràcies, Iaiseta. Ens veiem. Hasta luego. Bella ciao, bella ciao, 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 mi sono sdraiato e ho trovato l'impasto. Aquesta no la vull filmar. Ja està, eh? Digue'm. Bueno, doncs, estem aquí, estem per la desfilada amb tothom. De la bandera d'Espanya, però com que no ens representen, decidim tirar-nos una miqueta més enrere i estem desfilant una miqueta pel nostre compte. I bueno, ha estat un dia molt emotiu, amb moltes cerimònies, ens ha passat molt bé. I bueno, me n'alegro molt d'haver vingut per aquest viatge. Bueno, és diferent als altres, però és una gran oportunitat. I he conegut gent molt maca. Estem aquí mirant l'ofrena, allà hi ha una orquestra, estic amb la Dolors i l'Anna, sentadetes, mentre els altres estan allà desfilant. No sé si es veu les banderes republicanes. Bueno, estem bastant enrere encara. I ara quan ens toqui ens aixecarem, farem la reverència i donarem les flors. Bueno, doncs, sembla que el viatge ja s'ha acabat, que ja tornem cap a casa. Ha estat avui un dia molt maco i molt interessant. Hem fet els homenatges i tal, i ha estat molt emotiu. A mi m'ha agradat molt especialment l'homenatge a França, perquè ha estat molt xulo i tal, i el que han dit era molt bonic, i això, i ara estem tornant ja cap a casa, ja tinc bastantes ganes, ja que tots estem bastant cansats, però bueno, ha estat un gran viatge i una gran experiència. De veritat que m'ha agradat molt, m'ha agradat molt el fet de poder parlar amb gent, perquè, per exemple, avui hi havia una dona que venia amb la Mical, que estava allà al monument i tal, i he començat a parlar amb ella i tal, una dona així gran, m'ha estat explicant una miqueta així la seva història i tal, i super de bé, saps? I he explicat ja tant un moment així feble i tal, m'he abraçat, i m'ha acabat regalant 10. El seu pin amb la bandera republicana, i bueno, i això m'ha agradat molt, el fet aquest i el fet de conscienciar-nos una miqueta del que va passar i també una miqueta del que està passant, perquè hem tingut molts problemes amb el secretari que havia de venir amb nosaltres en representació d'Espanya. I bueno, que estic molt contenta, que he après molt d'aquest viatge i espero que aquest vídeo serveixi perquè d'alguna manera la gent que no ha pogut venir doncs pugui viure el que jo he viscut, perquè bueno, ja és un vídeo així bastant personal i fet així. I ja que molta gent no ha pogut venir el viatge així, o fins i tot jo, si algun dia no me'n recordo de tot això, doncs poder-me'l mirar i poder recordar-ho tot, perquè de veritat que ha estat molt bonic i estic molt contenta perquè he pogut parlar amb gent que ja ha estat a Mauthausen, amb gent que ha vingut avui. I també perquè he pogut fer molts amics i tal, d'altres instituts, tant com del Peguera com de Santa Coloma, i que espero poder-me'n recordar d'aquest viatge molt temps, perquè de veritat que estic molt contenta. Ara toca arribar cap a casa i fer deures. Bueno, adéu. Adéu, vídeo. Adéu, vídeo. Adéu, vídeo. Adéu, serà millor. Adéu, serà millor. Digues adéu al meu vídeo. Adéu. On te'n vas? Pep, digues adéu al meu vídeo. Hola. No, adéu. Adéu, adéu, nena. Adéu. Ale.
Àlex! Ai, quina por! Digues adéu al vídeo. Què? Sigues simpàtic i digues adéu al vídeo. Adéu, deixa'm la maneta. Molt bé. Xavier, despedeix-te.